Hola, què tal? Aleix Andreu, secretari nacional de l'Assemblea Nacional Catalana. En què consisteix el tema de la campanya Jo pago a Catalunya? Sí, diguem, és un tema tècnic, però diguem, la idea és que tots els ciutadans de Catalunya, siguin persones físiques o jurídiques, empreses, ajuntaments, etc., facin el pagament dels seus impostos directament davant de l'administració catalana, concretament davant de l'Agència Tributària de Catalunya. Per tant, del que es tracta és de que la tributació dels impostos es fan servir els models de l'Agència Tributària Espanyola, per exemple, en el cas de l'IVA, el 303, en el cas de la renda, el 100, però quan tu envies tots aquests, diguem, formularis a l'Hisenda Espanyola, en comptes de posar el compte corrent propi, poses el compte corrent de l'Agència Tributària de Catalunya. Llavors, evidentment, aquest pagament, aquesta domiciliació, no es podrà fer efectiva. I és quan, per altra banda, la persona física o jurídica ha de fer un dipòsit bancari a l'Agència Tributària de Catalunya, que és fer l'ingrés al govern de Catalunya. D'acord? I aquí hi ha diferents maneres de poder-ho fer. El que nosaltres recomanem és la telemàtica a través del model 226 de l'Agència Tributària de Catalunya, que permet fer aquest dipòsit bancari i queda solucionat. Això que nosaltres proposem és totalment legal, perquè amb sobirania fiscal nosaltres no sabem de cap cas que hi hagi hagut, diguem, al final diguem, una multa o un recàrrec o qualsevol cosa. Sí que és veritat que, com que fem el pagament a l'Agència Tributària de Catalunya i aquesta llavors passa els diners a l'Agència Tributària Espanyola, a vegades van tard. I l'Agència Tributària Espanyola, quan s'acaba el termini i no ha rebut els diners, envia un requeriment. Però quan la persona física o jurídica rep aquest requeriment de l'Agència Tributària Espanyola, presentant o justificant conforme que ha fet el pagament dins del termini, ha quedat solucionat. Aclarit aquesta qüestió de caràcter legal, diguéssim que poses un intermediari més, que és l'Agència Tributària de Catalunya. Fer aquest pas és molt complicat pels usuaris? No, aviam, sí que és veritat que és un pas més. Perquè, clar, quan tu fas una tramitació a l'Agència Tributària Espanyola, ho omples tot, poses el teu compte corrent, ho envies, si ja t'ho cobren... Clar, aquí nosaltres el que demanem que tothom és que faci un pas més. Però bé, és que estem, ja, també els que som independentistes, sabem que per lluitar pels nostres drets, algun pas més sempre l'hem de fer. Sí que tots els que no estem acostumats a fer aquest tipus de tramitacions, clar, de seguida ens espanta, no? Jo mateix soc enginyer tècnic industrial, per tant, no tinc res a veure amb tema de gestoria o de fiscalització econòmica o res, vull dir que la meva feina no té res a veure i jo tinc el meu gestor, per exemple, i faig les tramitacions de l'IVA. Doncs jo he fet 3 vegades sobirania fiscal mitjançant el meu gestor. Que nosaltres tenim un servei d'assessorament a 2 nivells. Tenim un telèfon, que és el 93-595-4646. Això, si entren a la pàgina web nostra, allà hi és. I és per atendre tothom. Si algú té un dubte, truquen allà i hi ha un servei de voluntaris que els explicaran com s'ha de fer tot. I la darrera de les qüestions, aquesta sobirania fiscal, diguéssim, aquesta crida a la sobirania fiscal va adreçada tant a persones jurídiques com a persones físiques, però també a les institucions. Hem vist alguns ajuntaments, com per exemple el cas més recent i el que tenim més a prop, potser d'aquí del Baix Empordà, el de Girona, que doncs, ha exercit sobirania fiscal. En aquest sentit, també feu una crida a les entitats locals, ajuntaments, consells comarcals, perquè també exerceixin aquesta sobirania fiscal. Tothom que pagui impostos a l'Estat espanyol pot fer sobirania fiscal. I nosaltres entenem que els ajuntaments són molt importants, perquè és un reflex també per la mateixa població d'aquella ciutat o d'aquell poble, de dir, escolta, si el meu ajuntament ho fa, doncs jo també ho puc fer-ho. I animem a tothom doncs, a anar al seu ajuntament i dir-los, escolta, feu sobirania fiscal, perquè n'hi ha que fan sobirania fiscal i encara no ho sabem, i ho estan fent des del 2012, i de cop i volta te'n trobes algú que diu, ah, no, si nosaltres des del 2012 que es va engegar la campanya, que ho fem? A demanar si ho fan, i si no ho fan, animals a fer-ho. A més, és totalment legal, vol dir que... I la prova és aquesta, que hi ha ajuntaments que des del 2012, com Alella, Sant Pere Torelló, bueno, i d'altres, que estan fent sobirania fiscal i no han tingut cap problema.
si en tots aquests anys no han tingut cap problema, sembla que ja es prova de que això pot funcionar, vull dir que no han de tenir por en aquest sentit. Doncs moltes gràcies, Aleix, per atendre Televisió Costa Brava. Moltes gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat de poder explicar una mica la campanya.